utan att ha stått på prosjektet som själva. Det är sant, det är för mig. Jag är inte jag som är jag. Inte så bra som jag. Alla den är bara så. La sessió del ple extraordinari correspondent al dia d'avui, 15 de novembre de 2013, a les 22 hores. Sobre la sessió. Conseller. El primer punt, l'acte anterior. Sí, li estava comentant al senyor secretari que l'acta està transcrita literalment, cosa que em pareix molt bé, perquè així no n'hi ha ningú fallo, però clar, no és el mateix dir a Safa que la Safra, i entonces sí que li ho ha marcat jo perquè t'ho ha apropiat i xoca per això. I així de canviar també un concepte, algun article i tant també hi ha coses. La Safra i és a Saja, que canvia molt, i també està la treballarització. Doncs això té clar. Sí. Sí, sí, perquè és jo. També és això, que a més no afecta el que és el context. Però a la descripció els nivells altres sí. Que és el que van pagar els treballadors de... els treballadors que no s'han contratat per l'Ajuntament. I això és una d'aquestes escollides per qual està. Quan tu parles... Una altra cosa també vull preguntar és que no sé com s'està fent el pagament, que hi ha diversos com és el pagament d'hores de netejar el centre Polo Veneno. Això ho has llegit, la pàgina número 60. De la 60... Són quantes punts? La 60 està allà. La 60. Aquí la 60, eh? No sé si és tot. Està tot més o menys, se pareix, però no és el que se va dir. Què és el que no se va dir? Diu exactament el que no se va dir, perquè està la llibertat de transcripció del secretari, que ja ho comentava les voltes. Què és exactament el que busqui? Figura en acta que no costi. Així es va dir, l'essència del que es va dir, pràcticament està tot transcrit, però dius-me que el que es va dir, que no fiqui. Doncs mira, aquesta persona, què contrato té amb l'Ajuntament? On està això? On està llegint ara? Te estoy diciendo cosas que yo he dicho y que aquí no están. O sea, aquí hay muchas cosas que yo dije que aquí no están. Otra cosa, quiero preguntar, no sé cómo se está haciendo el pago, que hay varios, como es el pago de horas de limpiar el centro permanente. Esta persona, ¿qué relación tiene con el ayuntamiento? ¿Qué tipo de contrato se hace? Eso resumís lo que vas a estar comentando. Exactamente. Eso es que parlo de del tercer párrafo. Así en la página 60. La página 60, cada uno, por el concejal señor de Caballos. Otra cosa que también quiero preguntar, que no sé cómo se está haciendo. Más o menos. Es el pago. Esa primera parte resume un poco. ¿Vale? Sí. Después. Esa persona se busca a usar el banco de la ayuntamiento. Luego lo de Timana también. Y luego te saltas, como no digo, pero están contratadas por el ayuntamiento y contesta esta ventana. Están haciendo horas. Y digo, no, no, te pregunto si están contratadas por el ayuntamiento. Y después digo, te pregunto si están contratadas por el ayuntamiento.
¿Qué quieres? Que hagamos ser también seguro y todo para que sea más económico. ¿Qué hace falta limpiar? Dice el tecalatayo. Si me estás diciendo que lo que hay que hacer es que los trabajadores tengan el negro para que nos salga más barato, no hombre, dice la alcalde, dice, no hombre, pero si una chica, señora Inés, Maricarmen dice, el negro no, el alcalde dice, o un chico lo buscas para hacer 3 horas hoy y a lo mejor hasta dentro de 15 días no lo buscas. Maricarmen contesta, 15 días o más que tener que ir. Y luego ya entramos con la final. Que se resume también un poco. Está todo resumido, pero no está tan cual se dice. Esta es la esencia, de todas maneras, yo le diré al alcalde lo mateix que me va a decir en la última volta, que someta a votació l'acte. Perquè allí, com bé acabes de dir, està resumint. Hi ha 7 fulles del tot obert de paraules. Pràcticament està transcrit tot el que va dir. Evidentment, se resumís algunes cosetes. Si no en vés de 7, n'hi hauríem 30. Per tant, si n'hi ha alguna cosa concreta, Elio, que té especial interès, que això és el que permetís, que aparega i que no aparegui reflejat del que se diu així, algo concret, alguna paraula que tu vulguis, no tinc ningú problema en copiar-la, sinó, com molt bé has reconegut, està transcrit la literalitat, l'essència del que tu vas dir, del que s'ha contestat. I jo li comento al cabre què passa, si no n'hi ha res més a l'altre. Espera un demanar, espera un... No, no, gràcies. Demanar la paraula, senyora Alcalde. Ara no s'acaba, Elio. Podries dir alguna cosa? No, no, si vols dir alguna cosa que ha dit, jo es posi l'última, eh? Però avui, si jo ho he portat transcrit al qual, falten moltes coses que xerrem molt. Les coses s'hi duen també estudiades de casa i feta, no podem estar les 5 hores mirant les coses. No, estudiades de casa, això està transcrit, vale? Això està transcrit, jo aquí perquè ara resumir no ho tenim. Anem a veure, Elio, no us comences, Elio, fes el favor. No està dit, si no s'ha escrit. No està dit, Elio. No, no estic xerrant, però que esteu apretant perquè us ho diga ja, però ho he de ficar. Quan jo t'ho porto, t'ho escrit. La relació de secretari no es transcriu-lo i això està, aquesta acta està la més transcrita des que s'han portat. De totes les que han portat. I és al real, el millor que va haver de... No, doncs te ho estic dient, no, el millor no. Tu dius si vols costar alguna cosa i jo comprovaré el de negre, efectivament. Algo més? Doncs el que jo proposo que si ho portes transcrit, que donés al secretari, que s'ho mire, que ho comprovem i si és així... No vaig a... De totes maneres, el que no vaig a fer és copiar una altra volta tota l'altra. Dir si hi ha alguna cosa que no s'hagi... que no s'hagi... que dic... Hay algo que no s'hagi ficat en l'acta que resumisca la teva intervenció o la de qualsevol regidor. O alguna paraula, especialment que jo hagi pogut ficar un sinònim a la transcripció que tu vulguis capellar com a entitat de l'Ebre. I a part d'això, sometré a votació la prova d'acta després que parlarà els 3 mesos. Perquè jo crec que ja us heu donat un informe de la vida. Jo crec que la pambaeta s'ho va. Bé, doncs jo crec que si jo entro una paraula i m'esteu preguntant coses i m'està preguntant la secretària que més vull añadir... Si és que no estàs parlant. No, ja, però és que tinc que estar parlant tot el rato. Tiene que llegir el que n'hi ha sigut. És que tampoc t'ha dit res perquè reacciones de xina. Si està gravant en vídeo. El meu passat diu al secretari que ho veia. Jo me ratifico amb el que acaba de dir. Si vol la paraula negra i si no, com ho ha dit,
N'hi ha una literalitat a través del vídeo, que es veu, que es puja. A més, el secretari de Llibertat, que ho ha comentat moltes vegades, n'hi ha algú que hagi dit que no s'hagi ficat o no s'agarra l'essència de les vostres intervencions? Si no és així, ja ho ha comentat en diverses ocasions. Jo volia comentar a aquest respecte, trobo que evidentment és una de les actes més literalment transcrites i que falta potser alguna frase, per exemple la frase que quan vam presentar aquesta coalició Compromís per la Font de la Figuera sobre les energies fotovoltaiques, vostè va dir en concret que això ni donava de menjar a vostè ni a mis amics, que responen. Això apareix en el vídeo també, i això no apareix en l'acte. I me pareix molt bé que està un resum molt exacte. I tenia un dubte respecte també a la moció que vam presentar el grup Compromís sobre... Està... Bueno, jo tinc la pàgina 47. 47. Sí, jo tinc les dos. La 47? Sí. Quina parla? Quin és el tipus? La moció és la pàgina 47. El que diu és el resultat de la votació, és el final. L'alcalde somet a votació i tenia ahí el dubte... En l'acte de València, la 47? Sí, sobre la moció, sobre la nova llei de Montiers. Sí. N'hi ha una abstenció d'un vot del PP. Sí. I voten en contra 4 vots del PP. I jo vaig entendre exacte a favor de la proposta eren 6, 4 de PSOE, 2 de Compromís i 1 del PP, i s'abstenció jo crec que era un vot a favor. Jo me vaig apuntar així, de totes maneres 6 a favor, 1 abstenció del PP i 4 en contra, totes les temps és el que el resultat de la votació, jo ho tornem a mirar, de totes maneres, això sí que ho puc mirar. El resultat, efectivament, la moció no canvia perquè està aprovat, però el que estàs comentant és que l'abstenció, en lloc de ser abstenció, és un vot a favor. No estaràs confundida quan es va votar l'urgència? No, jo crec que va ser la resolució. De totes maneres, es mirarà. Si efectivament és així, es corregirà el que és la votació. De totes maneres, tot el que estem comentant no afecta el que és l'actència i l'essència de l'actència. Són sempre transaccions literals. Entonces, alguna cosa més? Crec que és un bon resum. Sí. Jo sí, senyora alcalde, si me dona la paraula. Vull primer de tot dir-li que és una falta de respecte molt gran el que acaba de fer el senyor Elio, que va donar palma sense més ni menys. Crec que no s'ho mereix ningú i una falta d'ètica de saber estar aquí en un plenari. Demane unes disculpes i ell ja sabrà el que ha de fer fora o que no sé. Bueno, jo també tinc que anar-hi unes coses i desitjo que costa en acte corresponent al plenari del dia 2 d'octubre. La senyora portaveu del Partit Popular va al·legar que no havia recibit complet les mocions de Compromís. Es dona el cas que el dissabte, dia 28, va acudir a l'Ajuntament i va demanar a la funcionària de turno que li fes fotocòpies les fotocòpies de les mocions de Compromís. Davant de mi es va fer i es va entregar en mà. I el dia del plenari va dir que estaven incompletes. Això només vol dir que elles tenien completes. Mos va riure al grup de govern i també al seu grup perquè mos va enganyar, perquè te'l va entregar davant de mi. I la falta de respecte a la funcionària. Anem a veure, anem a veure. Si puc contestar-te, alcalde. Sí. A veure. D'això, res. D'això, res.
Quan vinguem a veure del registre d'entrada de l'Ajuntament, podem veure moltes coses. Si mos fem alguna fotocòpia, vamos, jo crec que si haguem tingut les mocions tots, el grup o qui fora, les haguem tingut tots, però jo puc dir-te que hi ha mocions que no les tenien completes. Entonces, està faltant vostè a la veritat. No. Perdone, en tots els meus respectes, Vicent. No, vaya a contestar-li. Davant de mi, però, Encarna, Penedès, li es va donar en mà. Vostè li es va demanar que li feres fotocòpies. Ella, com suponia que ja es tenia pel pleno, li em va demanar a mi autorització i res era correcte que li donara. I li es va fotocopiar i li es va donar en mà. Ho té clar. El que no pot és dir, perquè jo no vaig entrar en base ni a discutir-ho el dia del pleno perquè no ho sabia ser, però el dia siguent vaig vindre i ho vaig preguntar. I diu, si tu vas voler, Vicente, dic, sí senyora. Anem a veure, Vicente. Per tant, les excuses que tu vulguis donar, no més crec. Anem a veure, no vaig a ficar... No eres fiable. Simple, Vicente. Maria José, perdona, no eres fiable, no pots desacreditar. Pues tampoc no pots... Però anem a veure. No, no podes acreditar a una funcionària... I això no té res que veure en la presència.